La Universitat de Vic ha estat escenari aquest dimarts al migdia de la presentació del primer disc recopilatori amb les cançons que sonaran aquest estiu al Canet Rock. L'organització ha escollit l'ambient universitari de la UBIC UCC per dur a terme l'esdeveniment, que ha anat acompanyat d'un concert gratuït de Buhos. Vic és un dels llocs que més s'estima el nostre festival. A Osona sabem que venen autocars sencers de gent a veure Canet Rock. Vic és un lloc que aprecia molt la música, no només com a espectador, sinó que tota la comarca d'Osona s'hi fa una qualitat musical molt alta i sabem que la gent d'Osona no només escolta música, sinó que fa bona música. I aleshores, venir a Vic és garantia d'èxit, perquè segur que tots els estudiants era fàcil que responguessin a la nostra crida d'avui. Per mi el Canet Rock és la festa major dels festivals. Sí, és com la festa major dels països catalans, no? Perquè trobes els millors grups, el millor públic, i tot passa amb molt poc espai de temps, no? O sigui, en 12 hores pots veure les millors bandes del moment i realment, hòstia, està molt ben pensat, està molt ben muntat, i cada any, a més, fa un pas endavant amb l'organització, que el primer any, doncs, recordo que hi havia forces queixes, i en canvi els últims 2 o 3 anys, doncs, és un festival que està molt ben organitzat. La comarca d'Osona també tindrà representants al festival amb l'actuació de la cantant Ju, Oques Grasses i Els Catarres. Tenim bastants osonencs. Per exemple, hi ha Oques Grasses, que han tret un disc impecable aquest any. Tenim la Ju, que és molt nova, que ja la vam veure a la plaça Major de Vic i ja es va demostrar que és una noia que té grans possibilitats al de l'escenari. Estarango, ara són una mica osonencs perquè viuen aquí. Una part d'ells, molt important de la banda, assagen aquí. I per tant, doncs, Els Catarres, que també són osonencs. És a dir, que sí, que una mica d'Osona sí que tenim el cartell de Canet. Els assistents han pogut comprar el disc en primícia durant el concert i 4 d'ells portaven regal, una entrada per a l'edició d'enguany del Canet Rock. El festival fa 2 setmanes va exaurir totes les localitats. I l'objectiu d'aquest disc és una mica que la gent s'emporti un record a casa de la nit del 6 de juliol al festival, a Canet de Mar. I aleshores hi ha 15 temes que estan formats per 14 de les bandes que tocaran, més un bonus track de Charango, que aquest any Charango no actua al festival, però en canvi volíem fer una picada d'ullets als fans que tota la vida han vingut i que volíem també, doncs, compensar-los amb un tema que fins ara no es trobava en cap disc. La cançó es diu Tanca els ulls. Els diners recaptats per la venda dels discos es destinaran a la Fundació Esperanza, dedicada a causes socials com els refugiats o els menors en situació de vulnerabilitat.